L'evolució a Madrid és la de constatar que és impossible l'entesa per construir un estat plurinacional, per construir un estat en el qual els catalans siguin iguals amb els espanyols. Ha estat aquesta constatació, que és amarga. Perquè jo abans sí que creia que això era possible, que era possible. Allà la realitat m'ha ensenyat que no és possible. No. El Tribunal Constitucional és nomenat per una de les parts, que és la part espanyola. La part catalana, la part basca, no té cap intervenció en el nomenament de magistrats al Tribunal Constitucional, a diferència del que passa a Alemanya o a diferència del que passa al Canadà. Llavors, des del moment que el Tribunal Constitucional, com a instància arbitral, està nomenat només per una de les parts, el seu biaix nacional favorable a una de les parts, que és l'espanyola, el fa incompatible amb l'imparcialitat. Per tant, no poden confiar. Tenen molt baixa formació. És una gent que són molt carrinclons, molt tancats, molt provincians, amb molt pocs contactes internacionals, normalment no saben més que la seva llengua, que és el castellà, pensen que això és prou i tenen una cultura molt tancada, no tenen relació amb el món, amb la qual cosa és un estat en mans de gent de pa sucat amb oli. Hi ha diferències, el PSOE és un partit democràtic, és una diferència. El PSOE ve de la lluita contra Franco i també és una altra diferència. Des del punt de vista nacional no n'hi ha cap. Tots dos són partits espanyols que volen convertir els catalans en espanyols. S'havia d'intentar una reforma substancial de l'Estatut, però s'ha vist això ha quedat, i és que això no és més que un paper que es porta al Congrés dels Diputats, que el Congrés dels Diputats el grapeja com vol, fa el que vol, ho defineix com vol, i després arriba una segona instància, que és el Tribunal Constitucional, que ho arrana absolutament. En aquest sentit dic que no ha servit per res, perquè n'hi ha un problema de fons. Des del moment en el qual ja s'hi defineix que per sobre de l'Estatut n'hi ha les lleis orgàniques que vagi fent el Congrés dels Diputats, això vol dir que no és un autogovern, que és una concessió administrativa que es pot revocar en qualsevol moment. I, per tant, és aquesta la via que està morta. Però per a constatar la mort d'aquesta via, primer s'havia d'intentar. Votaria que sí. Per què votaria que sí? N'hi ha alguna cosa millor per a que la supervivència d'una nació i per a que una nació resolgui els seus propis problemes segons els seus propis interessos que tenir un estat independent? Quan això és el que ha fet l'Església Catòlica, constituir l'estat del Vaticà, quan això és el que han fet els jueus, constituir l'estat d'Israel, quan a tota Europa, des de principis del segle fins ara, nació rere nació han constituït un estat propi, des de Noruega, que va ser la primera en el segle XX, fins a Montenegro, que és l'última, quan dels 27 membres de la Unió Europea 12 són independents del segle XX i 4 són independents del segle XIX. N'hi ha una garantia millor. Tenim el fet de poder competir obertament amb tot el món, i amb això un exemple. S'ha descobert, ara amb motiu d'una pregunta parlamentària, que els governs de González i d'Aznar han fet dotzenes de tractats internacionals en matèria de navegació aèria, establint expressament que aquella ruta, des de Miami o des de Bangkok, per posar dos exemples, la condició era que no aterrés, aquests avions no aterressin a Barcelona. Doncs aquesta mena d'actuacions, que són directament contràries i absolutament contràries, afecta d'una manera tan absolutament directa que n'hi ha dues possibilitats. Una, la de que siguin els propis catalans els que reaccionin, i l'altra, que és la tendència mundial. A partir del moment que aquestes decisions ja no les pren l'estat espanyol, sinó la Unió Europea, l'efecte és la directiva o el tractat de cels oberts amb els Estats Units, que d'aquí poc entrarà en vigor, per la qual hi ha llibertat absoluta de circulació d'avions entre Europa i Estats Units. Això implica que les prohibicions fetes pel govern espanyol, socialista i popular, de discriminació directa i prohibició dels vols a Barcelona, queden sense efecte en els Estats Units perquè es liberalitza i perquè la Unió Europea així ho decideix. En aquest sentit les coses van a favor, però si no aprofitem les oportunitats, ja podem bufar els vents a favor, que si no els aprofitem no farem res.